Vale. Pues aquí estamos, en Radio Teletasi. Molt bona nit a tothom. Bueno, y como ¿Está confitado en su casa? Le traemos música, de verdad. Dani toca la guitarra y canta en un grup de punk català, no? Correcto. Punk rock, que es diu Paura. Paura. Sí. Paura, sí. Suena. Paura. Somos locales. Bueno, igual et sona Paura perquè la web és paura.cat, és la discogràfica de black metal de Negra Nit. També pot ser, també pot ser. Correcto, correcto. Què passa, Martí? Hombre. Hombre, senyor Martí. Com va nit? Arriba a Espanya. ¿Cuán arriba? Que no me he enterado. O sea, todos de negro, menos yo. Però la teva samarreta mola molt, tio. Em dic Daniel Es muy Blanco. true. Sí, bueno, es casi true. Es el cantante de Harakiri for the Sky que tiene un grupo en solitario. Sí, sí. Y me gusta mucho. I això també Momento ya. no voleu que l'ensenyi, saps? He venido a hablar de Kark, ¿no? He venido a hablar de mi libro. Bueno, ¿qué querías explicar? Que el menos experimentado dentro del black metal era yo, ¿verdad? No, coño. Es verdad, es un hecho, digo. Estava fent una introducció. Pero a mucha gente le ha pasado eso, Dani? El tema de que, hostia, hace tiempo el black metal no me decía nada y con la edad se van extremizando, musicalmente. No lo sé, de golpe conecté muy fuerte con el rollo cuando conocí a Gerard, bueno, coincidí con él en el trabajo y él me dijo, mira, pues escúchate esta mierda y lo flipé de puto en colores. O sea, me encantó. Y creo que el primer bolo que fui en serio a que quiero ver una banda de black fue a ver a Muga con Behemoth. Hostia, sí, en el RAF. En el RAF. Sí. Y de ahí ya pues todo para arriba. O sea, todo para arriba. Solo estoy muy atrapado. Y rascando entre Islandia, Polonia y a saco. A saquísimo, correcto. También cositas de Estados Unidos, de todo un poco. Bueno. Sí, hi ha molt bona merda als Estats Units. Sí, pero como decía hoy, no voy a poner nada blacky, o sea, voy a dejar el placer a vosotras. Jo no em plantejo això com una reunió de black metaleros. No, de música, amantes de la música en general. Sí, no sé. Sí que coincidim en gustos, tots. Però de fet no posaré ja un grup que no és black, o sigui que jo soc una goticazo també, Jo improvisaré, perquè tampoc tinc ni puta idea, no m'he preparat, o sigui que... El Poncarra, ja surt el Poncarra. Exacte. En realitat el Dani no és l'únic punky aquí, vull dir que... Això és veritat. Exacte. Bueno, què? Pues... Què tenies pensat, tio? Vull dir que... No sé. De què va això, tio? Comença tu, Gerard. Inicia. Encauda el confinament. Bueno, no tenim nom pel podcast, suposo que o parlem ara o ja ho parlarem, perquè és complicat, no?, parlar amb 5 persones d'això, però... Improvisar-lo en directe pot ser la polla, vull dir. El cercle negre. El brainstorming en directe, tio. Ojo, que cercle negre a mi em mola, Hòstia. Poca broma. Sembla bruixeria i... No parlem de l'anus, estem parlant d'un cercle de gent. Dani, tens un Pikachu darrere teu o m'ho ha semblat a mi? Sí, tinc un Pikachu aquí. A la col·lecció de coses molt trus. És antifa, el Pikachu. Val. Sí, està bé. És per compensar. Bueno, el cercle negre, no sé, ja, a veure si a algú se li acut alguna altra cosa i podem fer una votació. No. Em sentiu bé? Ho dic perquè m'he canviat el micro i... Sí, escolta bé. Sí. Vale, doncs no sé, voleu començar a posar temes... Bueno, havíem dit prèviament, no?, que cadascú portés un parell de temes o així, per fer-ho més amè. Que estàs gravant? Sí, ja fa... Quan has entrat i algú ha dit arriba a Espanya, doncs ja està gravant, això, saps? Cabrón que és. Erisuda i tota la pesca, no? Vale. Gerard. Era per trencar el gel. Jo no plantejo això com una gravació de sí, vamos a ganar 1.000 millones de seguidores, ¿sabes? No. Yo he venido aquí a ganar pasta, ¿no? Jo estic bevent una sopa de carbàs en directe, o sigui que... Des d'una gerra. D'una gerra, saps? Jo ara aniré cap a una birra, o sigui que...
Hòstia, jo també. Potser quan el Martí posi alguna cosa... Quan el Martí posi alguna cosa avorrit, doncs ja marxem tots. Qui vol començar? Yo solo pondré una canción y seré el último, ya está. Joder, ahí rompiendo las reglas. Las únicas 2 reglas que teníamos era... Porque es una canción que dura 8 minutos. La mía dura 14, chaval. A veure, vale. Bueno, pues entonces meto 2, ja està, no passa nada. Tampoc cal que escoltem tots els putos minuts de tota la puta cançó, tio. Jo havia pensat que si ens mola la deixem i si no, doncs parem i ja està. Sí. Vale. Sí. Una de Bellwitch, 1 hora. Funeral Doom, vinga. Doncs no sé qui vol començar. Jo no, que he fet una partida de rol de 5 hores, tio, tinc el cap com un bombo. Gerard, Àlex. Martí, professionalitat, tio, que hem vingut a guanyar pasta. Vinga. Sí. Aquí hasta l'estrellato. Vale, pues començaré jo. Comença tu, tio. Ets el líder. Amb la cançó de 14 minuts. Hòstia. Jo us volia parlar sobre un àlbum que em va impactar molt, que és aquest aquí, que es diu Imperfect, que és un split entre Violet Cold, Sadness, Light in the Dark, Unrequited i Show Me a Dinosaur. Perdona, jo no ho coneixia, això. Pero es un split, ¿es un split o es un recopilatorio? Porque... Es de hecho, cada grupo, hay 5 grupos, cada grupo tiene una canción. Ya está. I és un àlbum que em va impactar moltíssim, el vaig posar com a top del 2017. Cada tema té la seva personalitat, clar, cada tema és un grup diferent, no? Llavors, no sé, em va molar moltíssim i jo li vaig donar bastant de bombo, però ningú em va seguir i em va fer... va ser com, joder. Forever Alone. Sí, totalment. Però bueno. Pues us passaré el link pel xat. Sí, és el segon tema, que és de... La portada ja mola. Sí, a mi també m'agrada molt. Un sunset. I res, Sadness és un grup tipus Black Gaze, post-black potser, post-rock també. Americà em vas dir, no? Sí, és un one-man project, no? Vam veure l'altre dia. Elisa és, però és un tio. Bueno, no sé. Ui. Ui, ja està d'aquest comentari, Martí. Ja, l'ui aquest... No és molt inclusiu, eh? No. Show Me a Dinosaur. Sí, jo només us ensenyaré un tema, però us recomano molt... Home, 13 minuts. Cada un dels temes. Hòstia, he oblidat drogar-me abans d'escoltar això. Me está empujando a cortarme las venas ahora mismo. ¿Hay que hacer un react o algo o no? Jo havia pensat en droga directament, Vull dir, com he avançat, he dit, uns bolets. Podríeu xapar la boca una estona. També. Tasca! Qué triste, colega. Hòstia, nano. Meterle volumen. Literalment són 3 notes, Porteu un minut, 3 notes... Serà impossible, Gerard, ho saps, no? Hem de callar. Hòstia puta. Dios! Ara.
quin moment podem començar a comentar? Vale, si voleu... Ara no, perquè comença encara més tralla. M'està flipant. Sent això, no? No, home, m'està molant molt, però... És que jo pensava que... Però què passa? Que si vols fer un podcast d'això, no hi haurà un silenci infinit, saps? Perquè si no se sent la música... Farem... Sí, farà un moment. Perquè ja són És que veig 3 minuts i pico. 14 minuts de silenci. I clar, jo estava pensant en això, dic, clar, si no se sent la música, però no podràs posar-la per temes de copyright i coses d'aquestes, hi haurà un silenci de 3 Sí, minuts. no, però jo la penso posar, eh? Vale. Que copyright Ah, i la que posaràs, polles. vale. Sí, aquí som uns Però... punkis. Què vas dir? Que el copyright és màxim de... 5 minuts? Bueno, clar, si ho pots a YouTube són com 4 segons, eh? Vull dir, no és No, bueno, ja, a veure... Bueno, aquesta cançó no crec ni que tingui copyright, però... No. Clar, Bueno, no sé. potser. Sí, està avant No posis etiqueta on requited ni res i ja està. Bueno, Hashtag. que... Bueno, bueno, clar, no sé com ho fa l'Octavo Dia, que és el programa de ràdio on curra el Jero, de Ràdio Cornellà, però jo suposo que ells posen música i no passa res, no? Però clar, suposo que igual és drets o alguna cosa, no? Jero? Encara està amb la canya. El que està amb la música, que ni s'ha enterat. El tope, el 100 i me la sudo tot l'altre. Jero? Deu posar la música. Hem parat la música. Aquí hemos Sí, venido por estoy aquí flipando. la tralla. Le estaba dando aquí muy fuerte. Estaba muy atrapado con la canción. Sí, mucho, muy guay. Sí. Bueno, me n'alegro. El que passa que, bueno, clar, és el que dèiem, no? 14 minutacos. Ja cadascú que se l'escolti a casa sencer i ja està, no? I el que, el que deies tu, el programa el que fem és que la posem sencera. Ja. Que al ser directe... Clar, doncs potser en aquest silenci que hem posat puc posar el tema sencer i ja està, no? Sí. Sí. Bueno, què us ha semblat? Molt Múric. Puta mare. Tinc ganes de sentir-la tota, bàsicament. Doncs tot l'àlbum és així, però de grups diferents. I tots tenen el mateix estil, més o menys? Sí, més o menys. Bueno, ja coneixeu en Requited, no? Com es pronunci. Sí. Que té un tema que és brutal, que té un nom japonès. No surt aquí el nom, però Katsuneri o alguna cosa així, no? Bé, és igual. Que és brutal, Això... és brutal. Perdona, Gerard, això era Sadness, no? Això era Sadness, sí. Vale. I des d'aquí donar-li una forta abraçada a la Irene de Subterráneo, que em va regalar CD, perquè jo no tinc CDs, però no van treure vinil ni res. Llavors... És el teu primer CD? Veritat, què No, fos? de fet, tinc un munt allà de quan no escoltava black metal, saps? Tinc allà Arch Enemy, Zona Antàrtica. Avantasia... Tinc Zona Antàrtica, eh? Veus? Veus era Zona Antàrtica? Ja els conec. Mago de Dios. Oh, ara. A tant no vaig arribar. Ah, vale. Bueno, pues ya está. Pues hasta aquí mi tema de hoy. Tindràs un altre o no? Sí, tinc un altre. Vale, per saber. En principi anava a posar un altre tema del mateix disc, però he pensat, no, fuck you, saps? O sigui, us escolteu l'àlbum sencer i ja està. No, està bé anar a combinar i tal. La veritat és una descoberta interessant, eh? O sigui, no coneixia Sadness i no coneixia aquest split. Doncs a mi, jo gràcies a aquest split vaig conèixer Show Me a Dinosaur, per exemple, també, que és un grupàs. Show Me a Dinosaur, ojo el nombre, eh? És que el nom... Sí, però és brutal, vull dir, és tremendo. I Show Me a Dinosaur té una portada que és superrosa i no sé què, saps? Vull dir, suposo que està en la línia aquesta una mica de Death Heaven i la controvèrsia aquesta del black metal modern i el que no és modern. O sigui, hipsters intentant jugar black metal. Exacte. Correcte. Sí, però bueno, a mi m'agrada el hipsterisme. Ah, sí? Hòstia, tu, nice. Si és així, sí, saps? Ah, vale. Hipsters així, sí. ¿Qué le pasa a Dani, tío? Nada, estoy aquí concentrado. Sadness. A mi està todavía... Les notes l'han deixat cardat. Bueno. Va, doncs ara passem a algú altre i anem, si voleu. Fem com 2 rondes? Vale. O preferiu les 2 cançons? No, la segona. Fot-li la segona. No, home, no. Que posi algú altre. Fem-ho més dinàmic.
Vale, t'ha tocat, Martí. Vinga, va. No sé quina de les dues posar-vos primer, o sigui, començarem amb... A o B? A. Doncs bé. Començarem amb Nadi Rath, va. Amb? Vale. Nadi Rath. Vale? Rula. Us passo el... Ah, és YouTube. Hi ha problemes si és YouTube? No, no? No. Vale. Ui, espereu, que no me'n recordo com es deia la puta cançó ara. Professional, muy professional. La gràcia d'aquest grup és que, de fet, és un side project d'uns que es diuen Dotsfert. I, bueno, són tots grecs. De l'escena aquesta grega que és bastant interessant, no? Jo la veritat és que no conec tant com potser tu, Gerard. De què? O Fer o alguns de vosaltres. No creguis, Jo, si em treus de Septic Flesh, Rotting Christ i alguna banda més... Bueno, doncs llavors heu d'escoltar Macabre Omen. Bueno, n'hi havia uns quants. Brutal, sí. Hellenic Black Metal ahí a investigar, muy fuerte. Sí, n'hi havia uns quants, tio, que... Com era d'aquests Necromantia? Crec que eren grecs, sona també. Us passo per aquí pel xat la rola. La rola, tio. Vale? Llavors... Suscríbanse a mi canal. Apresúrense. Chequen. Aviam. Llavors, no posem cara. Pel que he estat llegint, la idea del nom és que són dos dels integrants, un és el Nadi i l'altre és el Rath, ¿vale? Llavors, suposo que van tenir la idea bona espera que de dir, anem a juntar els noms i a veure què passa. Bueno. Llavors, l'estil, el gènere, més ben dit, és black metal, però a mi el que em va cridar atenció en el seu moment és que, com us diré, que és com molt raw, o sigui, molt sec i tal, però alhora és com molt alegre, com molt... Potser no èpic, però gairebé. Sí, a veure, no sé. A veure si també us dona aquesta sensació, però com ritmes molt alegres, no sé. Com positiu, no? Rotllo Valendas o alguna cosa així. Ghostbath o coses d'aquestes. No, però... A mi no m'alegra saco. Sí, però ells defensen que són nihilistes, que defensen l'amor de la humanitat, el pessimisme, etc. I consideren que ells volen com retornar a les arrels del black metal, que ells consideren que ha de ser underground, etc. Per exemple, posen un grup, hòstia, com es diuen aquests ara? Joder, un de black, que no me'n recordo com es diuen, em sortirà el nom. Els posen com a exemple que està molt bé, però perquè la gent pugui entrar en el black metal i passi d'aquell grup. És com la porta d'entrada, saps? Que després ni la mires, la porta d'entrada. Bueno. I llavors, no sé, l'altre grup el coneixia, els que tenen, tots fets, em sembla que es pronuncia o no sé què, i estan molt bé. I és un rotllo semblant, però em va encuriosir bastant. O sigui que si voleu li fotem i callo ja.
si no, jo alegre, sí. És un toque Gamma Ray, aquest riff. A més, escolta el baix, cosa que... El bajo tiene muchas tonalidades, Exacte. Ara quan el primer cop que escolto un baix en un grup de black metal. I ben definit, rotllo. Jo vull que el baix és... Sí, Déu-n'hi-do, Crec que és el primer cop que escolto un baix. El bajo es una voz más dentro del coral de la canción. Lo percibo así, Plan de cojones, tío. Com que ho parem, Pues es curta, ¿no? Dura... Però ja acaba. Li queda un minut. Sí. El toque que és punky de Darkthrone, no? I com es deia aquest altre? Que flipaven bastant. Ahora no. No, ja ho direm. No té forest. Sí, també, tothom bastant Carpathian, però... Ara t'ho diré, doncs ja està mirant... Molt bé, tio. Molt bé, sí. Joder. Bastante níquel. És com, no sé, com tirada pa'lante, saps? No sé, et foto aquí els 3 o 4 riffs així... És que en cap moment es fa pesada, jo crec, és com, no sé. No, perquè és rapidet, saps? Sí, és molt dinàmic, molta força. Estava veient que l'any passat es van separar. Ah, puta. Merda, joder. Bueno, tampoc és una que especialment, però aquest disc sí, que m'agrada molt. Tenia raó amb del punk. Ells diuen que al principi venien molt del punk i després es van tirar més a influències blackers, però sí. Vaya, Bueno, me suena. present. Me suena esta historia. L'escena catalana tenim el Dani. Sí. Paula acabarà sent un black metal superxongo. Ojo, Jero, que has d'escoltar el que està composant el Dani, del black metal y tal. Eso iba a decir, está haciendo un one man band de esto, pero la batería todavía es el puto culo programarla, no Pero rollo, ¿qué? ¿Rollo Burzum así a lo Cafre o no? No. Luego te paso un vídeo. Y luego la canción, ¿no? No sé, es post-black. Guitarra, ¿sabes? Y son 4 guitarras, lo que he hecho, no he grabado ni bajo. Como los belgas estos del Church of Ra, ¿cómo se dice? Los VHBs Dudes o... Ni puta idea, tío. Com es diuen ja aquests? Com es pronuncia? Aquests que van venir amb... Sí, és que jo tampoc... Si estigués aquí la Júlia ens ho diria, perquè ella ho sap pronunciar bé, el Wiesgot o alguna cosa així. Wiesgot o Wiesgot. Sí, tenia un nom així xungo, Bigesdut, em sembla que... Aquests. Wiesgot. Hòstia, t'has fotit aquí el belga? Bueno, recordo que ell i jo li dèiem això, Bigesdut, i de cop i volta surt la Júlia i diu, qui? Ah, els Bigesdut. És una pronunciació superxunga, vaig dir, dirà així. Però tu, Àlex, saps alemany, és similar, no? Bueno, és igual, no té molt a veure amb el flemish. Però me'n recordo que va dir, i vaig dir, hòstia, no sembla en res a com s'escriu, saps? Em va flipar bastant, que va dir com si parlés perfecte belga de tota la vida, i llavors vaig dir, hòstia, segurament és així, Li toca a l'Àlex. Jo? Vale, estàs molt parlant xin, et toca a tu, tio. No, però estava acabant de buscar quina cançó. La història és que jo he dit, no tinc ni puta idea, no he preparat res, no? I de cop i volta dic, hòstia, però hi ha un CD que sé que he escoltat recentment que m'estava flipant bastant, ¿vale? Us el passo
Aquesta penya... Però no sé quina cançó, estava buscant ara, i quina puta cançó poso. Passem al següent i ves buscant si vols. La del This No has fet els deures, doncs abans que el profe et demani, doncs copia't d'algú. Jo sempre ho he fet així, els deures s'han fet a la mateixa classe, saps? Mi gata está llorando, voy a abrirle la puerta. Pobre. No, ara ja no l'estic escoltant, però estava escoltant altres coses. Jo puc fer multitasking, sóc un home, però puc fer multitasking, saps? I... Sí. No, sé, com vulgueu. No, si voleu fiquem la primera... No, si no, Jero, si no farem a... Encara no has dit el nom del grup, o sigui que... No, és que tampoc sé pronunciar-lo, saps? Vull dir... Vale. Sí, fem un altre i després ja passo el meu, ja quasi ho tinc. Vale. Digueu en plan espanyol, perquè som especialistes en fer-ho. Los Creator. Fantifaxat. Fantifaxat. Hòstia, ni idea, tio. Pero rula el link por el chat, cafre. Voy. Que no, que encara no està preparat, diu, no? O sí? No, ja està, va, sí, vinga, fuguem. Sí, però fes una intro o algo. Què és aquí? Qui són? Ui, però que pesados, tio, el moment que estic... Intro. Tu, soy yo. Però és per Spotify, tots teniu Spotify perquè si no, no... Yes. Sí? Vale. Sí. I a sobre Premium. Molt bé, sí m'agrada. Lanzando billetes al aire. Sí? Vale, doncs aquesta penya són canadencs, vale? Aleshores es diu Fantifaxat. No tinc ni puta idea, saps? És el típic CD que mola perquè és com... O sigui, és un black amb tocs molt discordants. Té algun toc de post-rock, de prog-rock, que em va agradar. Saps? El típic black que de cop i volta és mega bèstia, blast beats a saco, que t'envolta molt, i de cop i volta doncs, uns tocs molt progressius, raros, És que no tinc ni puta idea de música, m'agradaria poder-ho explicar, saps? No tinc ni puta idea. Ja veureu, la intro, o sigui, el CD ja comença donant tot el que té, no? Empezamos por la primera, entonces, por el primer corte. Sí, jo crec que la primera és el més recomanable, ficar això. Aleshores, aquesta penya són de Canadà. De Canadà han sortit coses molt bones com Celine Dion, com Nickelback, Avril Lavigne, o Justin Bieber, si no recordo malament. I Justin Bieber també, tio. Justin Bieber, o sigui, només surten coses bones de Canadà. Podeu veure. I, doncs, evidentment, m'estava buscant ara l'entrada a Wikipedia, però no diu res, saps? Vull dir, bàsicament, que és un batch of incendiary discordant and blistering black metal. ¿Numenorian son canadienses? Pues Mira a veure si tenen un split amb Nickelback, aquesta gent. Correcte, segurament. Split Nickelback número. No, té toques death, té toques això progressius, i els vaig trobar a través de la playlist aquesta de Black Metal Focus. Mola aquesta llista. Està molt bé aquesta playlist. El tio que fa això es mereix un Patreon i que li donem pasta, perquè realment porto un any i mig sense escoltar-la gairebé cada dia. Per qui no ho sàpiga, Black Metal Focus és una llista dedicada a Black Metal per concentrar-te mentre treballes i coses així, no? Jo la faig servir al gimnàs, bàsicament, però bueno. Bueno, jo programant em va molt bé, tio, perquè no em centro molt, saps? O sigui... Clar, jo per llegir a la bici estàtica va de puta mare, saps? Llegeixo, poso això i... O sigui, és canyera, aleshores vas... Però a la vegada no et distreu, perquè al final és black metal. És bastant atmosfèric i Molt bé. Ja està, doncs si voleu, a la que dieu... Va. La primera cançó. Vull dir, comença una miqueta lenta perquè és això, té bastant intros, que estava buscant alguna que tingués... Que no haguem d'esperar rotllo 6 minuts per sentir tot el que té el grup. Però bueno, més o menys amb la primera ja marca bastant el ritme a l'àlbum. Després a les altres hi ha algunes que són més canyeres. M'agrada molt, l'última és la que més em flipa, però l'última té com 3 minuts d'intro bastant atmosfèric que no en trauríem res, no? I té parts xules, però estan molt separades l'una a l'altra, amb la qual cosa, res. Vinga, doncs... Vale. Esteu preparats? Llavors el tema es diu, Àlex, The Bright White Nothing at the End of the Tunnel. Ok. Ja. Vaya caos, ¿no? Hòstia. Sí. Dissonant a tope aquí. És que dissonant és la paraula que estava buscant, saps? Llavors també van molt de flipats, són tios d'aquests que són anònims, amb caputxa i totes aquestes merdes. Doncs això, és molt discordant tot el rato. I a mi em flipava bastant aquest tipus de coses. Déu. Clar. Estàs carrapant l'ànima. Però tu la fes així. No, a veure, vinga, tu. A mi és algo que em mola molt en la música. Ja em recorda grups com Between the Buried and Me i coses d'aquestes. Realmente algo, tío, algo que t'atrapa.
totes les cançons són absolutament diferents. N'hi ha una versió que és individual i és espectacular. M'ha agradat. Me revienta la cabeza el riff de guitarra, Es enfermizo, pero saco. M'imagino Aquest canvi, vinga, que follo a la boca. que a més la guitarra està com posada a mig semitó, saps? A un semitó. Amb mà d'hòstia. Imagino una noia al gimnàs que es veu fent bici estàtica, llegint, calmat, saps? I deu pensar, què escolta? I no creixen amb aquesta dissonància mental. Doncs hi ha una part més cap al d'això. Si passeu al minut 4 i mig, més o menys, A veure, però... que ja és una miqueta com l'epítome del CD. Arriba 4 y medio. 4 i mig. Aquí estoy. Abans Vale. que comenci... Hi ha un interval aquí... Sí, exacte. I és així, és que és com... No sé com dir-ho, saps? És que CD que dius, hòstia, banda sonora de pel·li de por. Aquí, collona, aquí. I m'agrada molt bé després d'això. Que entra la part més progressiva del CD. Després acaba la baralla. Em flipa molt aquest tipus. Sí, Esto se hace con droga, tío. sí, el Black m'agrada molt les merdes d'aquestes rares o el més funky possible entre el Black. Estava buscant abans de fer ja... Ras. Ahora te ascolto, escopeta. Va, ja està, aquí ja és. Dur. Duríssim. Tu no ho veus, no? A mi em recorden a riffs de Silencer, per exemple. Parem aquí. Pots posar en text. M'ha molat, el rotllo aquest. I ja, Sí. salvant les distàncies, aquestes Sí. dissonàncies que dieu Sí. i tal, em recorden moltíssim a Deathspell Omega, tio. Sí, Hòstia. També. Sí. Hem vist. Sí, evidentment salvant les distàncies, però vull dir que aquestes dissonàncies són algo que ja s'ha fet Sí. per molt. No, a tot arreu, sí. Els Imperial Triumphant també fan una cosa molt També, semblant. també, a Y saco. son una follada en la cabeza. Esta peña utilizan instrumentos de viento y todo. O sea, ¿qué? Sí. Bueno, es un teclado, supongo, porque... Sí, creo que es un teclado, pero, o sea, ver esa banda y en directo son brutales. Tu vas perdre, Dani. Ya lo sé. Va ser, jo crec que un dels bolacos de l'any. Quin? Jo també ho vaig perdre. Quin és? El de Imperial Triumphant. Triumphant. Tenía otro bolo que no me acuerdo. Y me hostia, acuerdo sí, que era sí, una sí, puta sí. mierda. ¿Cuál fue? Veritat. Ah, sí, me'n recordo que m'ho vas dir. Que em vas dir, Vinga, boys. Glory Hammer, ya me acuerdo, tío. Hostia, cierto. Glory Hammer, no. Que recordo que em vas dir, vaya coñazo o algo així. Dani, I estàs jo vaig nominado. pensar, Glory Hole, tío. Gran cançó, No, hombre. Steel Panther. Iba con... Es igual, no voy a decir nada porque no puedo defender esto, tío. No puedo defender esto. No pots. No Es puedo veritat, tío. defenderlo. Glory Hammer. Ya, ho sento, tío. O sea, pues... No pasa nada, tío. Brutal. La vida. Y sin conocer ninguna puta canción. O sea que... Bueno, Jo, és graciós perquè de tant en tant em trobo el Dani en concerts que diu, i tu què fas aquí, tio? A Sabaton, saps? He venido a hacer el Paco. Déjame en paz. jamón a mar, ¿no? Hostia. Ah, sí, Nunca també más. estava, no? Sí, también está. Yo fui también a ese, ¿eh? Quin, el de Mona Mar de March Enemy? Però és que Sí. tu, Jero, Jo també. ets una... Sí, va a ser guapo. Hostia, va a ser una pasada. Va, està molt bé, està molt bé. Una pasada. A ese no fui, no. Al último que hizo a Mona Els Mar. tres grups van estar molt bé. No, Ricky y Gerard, que el de Mona Mar va ser la hostia, nen.
Sí. Hypocrisy i Arch Enemy a Mon Amarth va ser un molt bon concert. I no anava borratxo. La gent remant allà, joder... No, però que el rotllo de l'espectacle que portaven a Mon Amarth era ja una producció rotllo Iron Maiden, ¿eh? Sí, ya era next level. Fue el bolo este que dijeron, sí, podéis entrar con el cuerno vikingo. Sí, correcto. Y en la entrada, no podéis entrar con el cuerno vikingo. Correcto. O sea, Madness va por un lado y el San Jordi Club va por otro. Sí. No se entendieron. No, evidentment, a Mon Amarth, joder, compares la primera vegada que els vaig veure va ser a la sala Bikini, que anaven com qualsevol altre grup local, sense res. En Badalona los vi, tío. En el Extraperlo. Sí, joder. Con el Pursuit of the Vikings. En el Bóveda, hace años también. Compares això amb tot el que porten ara, que és rotllo Iron Maiden, allà amb inflables i... Sí, és una passada. Sí, realment a nivell de la producció està molt guapo, eh? No soc un gran fan de Mon Amarth, però reconec que vaig dir, hòstia, no m'importaria que durés mitja hora més el concert. Sí, al casc allà... A ver. No, me he equivocado de... ¿No fue en el Extraperlo? No, però és una mica de punky. Les mates, Toni. A mi m'estranyaria que toquessin Extraperlo perquè és molt punky. No, tío, no. Fue una sala de mierda. Igual és la del Mephisto, me estoy diciendo. O igual es vas veure a Hospitalet, com es deia, que la Salamandra, no? Guau, tío. Hòstia, Salamandra. Borrad este recuerdo de vuestros... Talla aquesta part, Gerard, talla aquesta part. Sí, ara la tallo segur. No, pero... Talla el Dani, en general, ¿sabes? Era un colega que me dijo, vente a un bolo de metal de verdad. Y me acuerdo que era con el Pursuit of the Vikings porque no habían sacado todavía el Twilight of the Thundercat. Pues sería... Yo me acuerdo de ver a Mon Amarth con Vomitori en Mephisto. Será en Mephisto, entonces. Hace un huevo. Té més sentit, sí. I les vostres sales, quines estan obertes? Encara queden obertes? Jo els vaig veure amb Runic. Totes. Xapat totes, no? Amb Runic? Amb Runic. 2005. A ver, que mal directo no tienen, es de agradecer ir a un festival y que después de Mago de Oz te vas a la barra mientras está tocando y después de Mago de Oz, ¿quién toca? En Bona Amarth. Y dices, hòstia, pues mira. Home, tio, m'estàs fotent aquí del 5 al 80 per dir alguna cosa. Ya, pero... Un salt qualitatiu. Pues és el que té el Rockfest. Bienvenido al Rockfest, és el que te voy a decir, ¿sabes? Jo recordo això, saps? Va ser Mago de Oz, me'n vaig a dinar o berenar o sopar o el que sigui, saps? Sí, hicimos eso, sí. I després a Mon Amarth anem a acostar-nos, a veure què diuen. Cada mes a Mago de Oz anaven amb els inflables. Es verdad, tío, el circo ese que había... Semblaba una feria de barri, tío. Hostia, no sé. Cuando montan el hinchable para que los niños jueguen, ¿sabes? Ahí... El tobogán. Yo no recuerdo. Ilegal todo. Venga, bueno, next. ¿qué? ¿Seguim o què? Claro. Sí. Jero, no? O què? I jo? Jo em sortiré una mica de tan black atmosfèric i que sou uns xungos tots. Estupendo. Estupend. Llavors, ara punxaré aquí, us deixo el link, ¿vale? Molt bé. Que suposo que és de YouTube. Els coneixereu perquè es diuen Dul, Sí. que són holandesos i aquests venen de la dissolució de Devil's Blood i de diverses bandes més d'Holanda, que sempre han fet aquest rotllo gòtic, rock gòtic, molt... Bueno. I han tret el segon disc ara, que es diu Summerland, amb el segell Prophecy Productions, que, Prophecy ja sabeu que és un segell molt a tenir en compte sempre. Farre, ¿no? Porque esto es del 6 de marzo. Sí. I res, escoltarem a Dol. Anaven a tocar al Bóveda, crec que la setmana, no sé si era ahir o abans d'ahir, i van cancel·lar. Òbviament, com van cancel·lar tot. I res, deixo el single oficial del disc, del segon disc, i, molt gotiqueo comparat amb el vostre, però, així canviem una mica de registre, i, Sí, tio, perquè tan black metal xungo al final... Jo pensava que venia amb això, saps? Clar, en el primer podcast hauríem de matar algú, no?
Vull dir... Exacte. Per guanyar una mica de fama, ¿no? Digo yo. T'ha sacrificat algú. Gerard, ¿no estarías en Sabadell hace un par de semanas y vino la policía porque llevabas una túnica negra con más peña? Hòstia, això va ser bo. Lo del rituales, ¿no? Moncada y Reixac era, ¿no? Eso, por ahí. Es que soy de Barcelona, me sacas de mi ciudad y ya me he perdido. Soy un pichapins de mierda. ¿Sois todos de Barcelona? ¿Todos? Jo sí. Sí. Bueno, no, el Martí no, ara. El ¿De dónde Martí és de Caldes, no? ¡Hostia! Ara visc a Caldes de Montbui. Molt bé. Sí, tu i jo Terrassa. Malarrassa. Grande. Malarrassa. Grande, Terrassa Malapell, Terrassa Malapell. Terrassa Malapell. Un día toqué en Terrassa y dijimos, buenas noches, Sabadell. Y... Y ya no Buena puedes hostia. volver. No puedes volver, Putos obviamente. punkis. Es como el Buenas noches Madrid, ¿no? Del Mustang. Megadeth. Sí. Sí. ¡Que viva Honduras! Buenas noches, Madrid. Suerte que iba muy ciego en ese momento y solo pude reírme. De él. O sea, en plan, que pues igual. Un somriure salva tot. Volver a la heroína. Desde que eres cristiano es una mierda todo lo que pasa. Bueno, siempre ha sido una mierda Megadeth, pero... Pensé que parlaves de tu, tio. Jo també. Vuelve a la heroína, ¿no? Yo... L'heroïna ja m'ha fet disparar l'alarma, però... Drogas no. Sí, no me he drogado en la vida. No he probado ni el tabaco, loco. Loco. A veure si ens xaparan el podcast ja per parlar Bueno, més. que duro. Vinga, Doncs fot-li. això, escoltarem els Duol aquests i bueno, una curiositat d'aquesta banda és que la cantant va néixer amb dos sexes, vale? Era noi i noia. I els pares, quan era molt petita, doncs van decidir que sigués una noia, perquè tenia dos sexes. I, bueno, mormona, se la veu que és una mica com andrògina, però la tia és una crack en directe. I el primer Ocult Session que va fer a Madrid, que va tocar Godflesh, Amenra, Luis Lemon i de més, van tocar ells, els Duol. Joder, que guai. Així que res, li fotem si voleu. Vamos. Molt bé. Ho veiem una mica. Clar, en videoclip és una altra cosa. Parlar més amb tot. Això comparat amb l'altre és los 40 decimales. Videoclip amb nens. Mola mucho. Sembla el dolent de Harry Potter. Alan Rickman, ¿no? No sé quin ni puta idea com es diu. A mí me ha recordado a... por el timbre de voz, ¿eh? Y es curioso, me recuerda a Laura Jane Grace, a Gainsey. Sí. Home, perquè també Feu està els més transsexual. comentaris després, així... Vale.
Nice. Joder, Joder. molt bé, a mi m'ha atrapat completament. Sí, t'ha agradat? Sí, mira que és un gènere que no Bastante escolto guai. molt, però joder, estava llegint que hi ha el guitarra de Gold, també. Sí, també, Sí? també. Hòstia. Guitarra de Gold i de gent de Devil's Blood i una altra banda que ara no recordo d'Holanda. Però sí que és veritat que ara que ho dius, el guitarra de Gold està amb ells. Que guai, que guai. Sí, O sigui, són molt envolvents, tio, aquesta penya. Sí. I la veu és com... No sé si és perquè has fet tu la intro aquesta, però... Sí. És com molt ambigua. Sí, va de camí entre tio i tia, no? És el que deia el Dani, que diu que li recordava el cantant d'Against Me, no? Que és transsexual, que va passar de tio, ara es dona, i té el mateix timbre, ¿no? Té un timbre molt similar. Sí, es un registro de voz que cuando lo escuchas si tenemos que atribuir un tipo de voz a un sexo, este timbre de voz juega con los dos. Me pasa con pocas bandas. Con Against Me, obviamente, me pasa desde que la Laura se empezó a hormonar y hizo la transición. Sí. Pero hay bandas que ya empiezan así. O sea, es una banda de pop, ¿vale? Pero me cuesta mucho diferenciar. Cuando lo escuché por primera vez, de Rasmus, ¿os suenan? Sí. Cuando lo escuché por primera vez dije, ¿y este registro de voz? Exacto, está ahí jugando Juegan los dos. I esta ambigüedad mola un montón, perquè... Mola moltíssim, sí. Perquè, bueno, no sé vosaltres, però a mi aquesta ambigüitat em porta a un lloc totalment que no estic... O sigui, no sé com dir-ho, que no és un lloc que acostumo a estar, saps? Com... No sé com expressar-me. Com normalment escoltes una cançó i està tot molt ben definit i el teu cap pensa alguna cosa, no? Sí, és com més fàcil de situar-te. I aquí vas una mica com no saps per on anirà. Però, en canvi, amb els riffs aquests pesats de la guitarra i del baix, no? Que són bastant repetitius en alguns moments, també és com que et porten a l'estabilitat, no? Hòstia, mola molt. Sí, i aquest segon disc, el Summerland, són una miqueta més indie, una miqueta més comercial, i el primer, tenen dos, aquest és el segon. El primer, el Here Now, There Then, és encara més fosc, és més fosc encara. És com... Són Candlemas o alguna cosa així, o què? No, és el mateix rotllo d'aquest rock gòtic, però més fosc encara. No sé com dir-ho, està molt bé el primer. Candlemas, no? Candlemas és més doom clàssic. Aquests són més gòtics, són més... Sí, és molt bo. El primer d'adult també és molt guapo. Pues l'haurem d'escoltar bé. Bona posició. Aquí tenim deures per tota la setmana, tio. No és el meu estil, però és veritat que he dit, hòstia, saps? M'ha molat. I així la combinació també del videoclip, a mi els videoclips també molen molt. M'agrada molt els grups que escurren els vídeos, saps? No fan els típics vídeos de toco en directe, toco en una sala i rebento la sala, el típic que fan tots els grups, no? Vull dir, quan hi ha una miqueta d'història també és veritat que... I juguen amb els nens, aquest plano que tenen en vermell i ells amb aquests vestits que tenen com a la contraombra, està molt currat. Mola molt. Joder, a mi m'ha deixat una mica tocat, Joder, està sensible ara. El primer us agradarà molt. Pues m'ho apunto. Sí, tenim feina, Dani. Y vale. ¿Tot bé? Sí. Ahora me toca a mí, ¿verdad? Bueno, pues... ¿Qué tal estás, Dani? Cojo la rama de Jero y me salgo del black muy fuerte. Y la rompo. No la rompo. En tu cara. En tu puta cara. No, porque cuando habíais dicho, no, tenéis que traer una canción y contar una historia de la banda y tal. Y... Bueno, eso... Yo he dicho una pequeña descripción, ¿no? Vale, pues me he flipado, entonces me he ido muy fuerte. No, pero me mola, escrito aquí las el libro, historias, ¿no? tío. No, he escrito el libro, tengo una tesis. La tengo. Dentro tesis. ¿Conocéis el canto armónico, el canto difónico? Es típico del Tíbet. Que juega con dos vibraciones de la voz, no sé si se hace con la laringe, y crea este canto tan típico. Este canto, donde es más popular, es en Tuva, no sé cómo se pronuncia. Es una región de Rusia que está muy al oriente,
¿vale? Es donde más popularizada este tipo de canto. Aquí nos ha llegado muy fuerte porque los orígenes de este canto igual se remontan en Mongolia o en la región del Tíbet también, o en Uzbekistán. Nos ha llegado más por ahí, pero realmente donde más popular en Asia es en Tuvá. Y ahí hacen competiciones, hay una competición nacional de canto tubano, de canto armónico y tal. Entonces, os voy a hablar, como el canto difónico juega con dos vibraciones distintas, voy a trasladar esta metáfora de las dos vibraciones a dos países, Estados Unidos y Rusia, de la región de Tuvá. Entonces, nos tenemos que remontar al año 84, en el que un bluesman que, se llama Paul Pena, que es ciego por culpa de un glaucoma desde que es pequeño. Un bluesman ciego. ¿Cuántos hay? Hay muchos. Sí, pero es muy típico. Pues al final sí que había tesis, ¿eh? Claro, hay tesis. Pero estamos hablando de un hombre ciego en el 84, un bluesman, que entra en una tienda de discos y esta tienda de discos el dueño es súper friki del folk. De cualquier tipo de folk. Entonces, en ese momento en el que Paul Pena entra por esa tienda de discos, está sonando canto tubano. Y el bluesman siempre canta muy grave y tiene una voz muy rota, ya lo escucharéis. Y cuando entró dijo, hostia, ¿esto cómo mola? ¿Esto qué es? Como cuando te entras a una tienda de discos y dices, ¿això que está sonando qué es, tío? Pues le pasó lo mismo, le pasó lo puto mismo y se encabezonó muy fuerte con el canto armónico. Total, que el de la tienda le dijo, mira, viene de tuba este canto, es una técnica de canto ancestral que viene de los antepasados mongoles y tal. Pues el tío se puso a do it yourself, hazlo en tu puta casa, a practicar el canto tubano. Se emocionó tanto, de que investigó tanto sobre esto, que descubrió que hacían el certamen del concurso o competición de canto nacional en Tuvá. Pues el tío se puso a aprender tubano, no sé qué idioma hablarán, en braille. ¿Qué dices? En braille. Però quin any això, has dit? Esto en el 84 empezó esta obsesión de este Flipa. Y en los 90 dijo, el pavo estaba en las últimas, porque el glaucoma ya afectó al páncreas, desarrolló también una diabetes muy fuerte. Y el pavo dijo, me voy para allá a la aventura, quiero participar en el concurso y antes de morir quiero hacer esto. Pues le siguió un puto loco y rodó un documental, ¿vale? Pues el tío se presentó ahí y hablaba como podía con ellos. Tenía un intérprete, obviamente, pero el tío suda del intérprete y hablaba con ellos en tubano. Pues el pavo, cuando llegó ahí al concurso, al certamen, vieron que era un negro. Es la primera vez que va un puto negro. No pots posar a YouTube, això ja queda... Sí, no. Yo hablo español con tacos nivel medio y español con tacos nativo. O sea, es lo que hay. ¿Vale? Entonces, en su vida habían visto un negro, era el primer guiri que se apunta al concurso de canto nacional, pero de Tuvá. Y el pavo, cuando salió, dejó a todo el mundo atónito. Porque hablaba el idioma, cantaba canciones tradicionales en el idioma y dominaba la técnica. Entonces, le dieron el premio, esto no es spoiler porque os voy a contar la historia, le dieron el premio especial del público porque obviamente había ultra, mega, hiper... Este pavo aprendió en casa, hay gente que se entrena desde que tiene 5 años en este canto. Es obvio que hay un pez más grande, perdón. Pues le dieron el premio especial. Joder, venir desde Estados Unidos, siendo ciego, con tu hándicap, estando enfermo, sin tener casi ni puta idea del idioma, pero habiéndote esforzado, llegas aquí, pues lo mínimo. Pues el tío se emocionó tanto que se hizo tan colega de la peña en que participaba ahí, que grabaron un disco todos juntos. ¿Qué resultó de aquí? Por eso digo que ahora vamos a jugar con dos vibraciones. De Estados Unidos nos viene el blues y de Tuvá nos viene el canto armónico. Pues Paul Pena lo que hizo fue, vamos a mezclar todo esto. Como la Rosalía. La Rosalía, atrás. Estava pensant exactament el mateix. Sí, yo. Entonces, os voy a decir A o B, ¿vale? Tenemos A, que es una canción folk súper rapidita de 2 minutos, mezclada con canto armónico, y dobro. Dobro es una guitarra acústica con cuerdas metálicas. En la tapa acústica tiene como un tambor de metal,
que le da un sonido parecido al banjo, porque es muy metálico el sonido. Y luego tenemos la B. Es una canción folky bastante tranquilota que mezcla también el canto tubano. O luego tenemos la C, que es un blues directamente con canto tubano. I com oïdos de gato. Jo m'escoltaré el CD sencer perquè m'ha flipat la història. O sigui, m'és igual, Dani, fica la que vulguis. Hay un documental. Bueno, os tengo que decir que al tío se le acabó la medicación mientras estaba ahí y se puso enfermo, tuvieron que volver a Estados Unidos, muy a su pesar. Es que se quedó más tiempo del que podía estar. El tío se enamoró de la región, se enamoró de la gente, ahora abrirá el gato. Y nada, volvió a Estados Unidos y falleció en el 90 y algo, en el 99 o por ahí, por una pancreatitis que se le complicó. Yo tengo pancreatitis autoinmune, las he sufrido, y eso me conecta con el autor, me dejó este pequeño apéndice. Pues os voy a meter primero la folky animada. Venga. Mientras ambo al gato, es Spotify, ¿vale? Es la banda sonora del documental que se llama Genghis Blues. Y creo que esto juega con dos armonías que nadie tenía ni puta idea que podían casar de ninguna de las maneras. Y cuando escuchas este tema, flipas de cómo casa el canto tradicional tubano con el blues. I was laughing and living, doing my thing for 5 long years, and then keep on looking for someone to tell me just how to sing like him. Couldn't find it. What you talking about? Oh, lady. What you talking about? So good. What you talking about? Gotta get out. My friends got a new way that you sing like nobody ever heard sing. Come on, what you talking about? Curly, what you talking about? So good, what you talking about? Then gotta get out. So I'm gonna keep on going, people, and they tell me next year I might go to Hills to play my thing so they can hear just some yeah again. Semblat. Joder, fullada de ment. O sigui, sí. Molt guapo, tio. Vull dir, jo coneixia el canto aquest, però em sembla pels com es deien, els col·legues aquells mongoles, els Tenka Cavalry o alguna així, no? No, el Tenka Cavalry, sí. Correcte. No es va morir el cantant, em sembla? Sí. Crec que l'any passat, no? Va morir el cantant l'any passat. Sí. Un accidente de moto, puede ser? La OST de Doom. Pues, no sé. Va col·laborar-hi. Bueno, no sé. M'ha molat molt. He trobat un toque al What You Talking About que m'ha semblat molt Pantera, saps, Walk? Por el groove este sureño, ¿no? Que tiene. Sí. Pues una tontería, pero m'ha molat molt. Este es el último tema y esto es... bueno, si estáis en el disco, es la canción 14 de Tuba Farewell. Vale. Hòstia, lo guardo, però ja, Son 8 minutazos. Pero no, escuchamos hasta la mitad, no pasa nada. Y este ha sido mi aporte de hoy. Yo no quiero que quede en el olvido el señor Paul Pena y su valentía de irse al otro extremo. Pues yo, Dani, tengo que darte la enhorabuena por la intro, tío, porque chapó, Sí, va molat, Vale. He dicho, yo me voy a ir por otro lado. Voy a hacer la disertación aquí. Hostia, no, de un idioma. M'ha flipat, Quería enseñaros a este hombre.
Esta semana he tenido bastante ansiedad en el curro, ahora la vaya a tener más, ¿sabes? Del palo. El siguiente episodio tengo que traerme aquí. No. Jo que ja tinc cançó pel següent episodi, saps? Però no té cap tipus de puta introducció, sinó que simplement és una cançó que em mola molt i dic, hòstia, vull passar aquesta, però no té cap intro, però bueno. El Dani ens ha deixat pel terra, tio. No, tío, no, que yo quería hablaros de este hombre. Pues... El Dani portarà les històries i jo portaré cançons rares i ja està, saps? Dissonàncies. Dissonàncies. Bueno, no és dissonància aquest cop. Le damos un poquito a Tuba Farwell en... Quan tu diguis. Y empieza ahí el... Y aquí mezclan instrumentos ya típicos de este canto con el blues. Y ya es... Pues sí que es verdad que el banjo suena como más metálico, suena más estridente. Es una guitarra, es el dobro. Ya está. Entras en el... Es como un mantra. Correcto. Sí, Ara ayahuasca, saps? Es faria falta. O l'equivalent. Mr. Vladimir Oidupah. Letty Ledbetter went to jail and lived. Vladimir Oidupah went to jail and probably died. They were both great musicians and great bluesmen. That's all I need to know. Here I am on my way now, on my way back home. On this winged horse I've mounted, on my way alone. I've been listening to the music of nature. I've been tuned to the wonder of the earth. I've been listening and I've been relating. Now I feel the reason for our birth. Everything here sings like a bird on the wing. Now I get back home and find out they think it's all for sure. Now I get back home and find out they don't know. Here I am into listening to the sound. Here I sit at the center of Asia with my ear to the ground. Lord, it's been a long time since I felt so free. Through the hardship and heartache, through the tiredness of body and mind, I see that every heart needs sing like a bird on the wing. Things you gotta know how to do to get along. And all I know to do is sing. My friends, they sing with me in some way. That's the way it's said. Got me a brother in prison I know nothing about.
Parem. Es más que suficiente, está bien, si queréis. És brutal. Sí, Molt vale. passada, tio. Jo em quedo aquí, Sí. Hòstia. S'ha flipat molt, Vaig a per una birra. Torna, Adéu. No, diu. Dani, jo faré una adenda. I és que el campionat aquest que dius, us sona el Pony Pisador? Sí. Pony Pisador és la posada del... Sí, la posada de Brie, donde está el señor Mantecona. Ahí. És un grup actual que fan folk. Tot folk de Gran Bretanya i que són col·legues meus. I un d'ells va guanyar el campionat aquest de Canto Tubano. I de fet és el campió del món. ¿Qué? Sí. Pero fue a Tuba a la competición. Sí. Us passo un vídeo, veuràs. ¡Wow! Dos cops l'ha guanyat, em sembla. O sea, menudo póker de ases, ¿no? De Martí. I pam, pum. No, m'ha fet gràcia que ho diguis per això, veuràs. Guai, tio. O sea, m'estàs dient que el teu amic li ha passat la mà per sobre a Paul Pena, tio? No, I a part no és sec, saps? Però... No, que bueno, tio, muy bueno. I, hòstia, pues em va estar dient doncs, que hi ha diversos tipus de cant tubà i tal, i un és el cant aquest que és com un harmònic, l'altre és aquest tan greu. Sí. Lo explican en el documental. Os lo voy a pasar por WeTransfer, os dejo un link por el chat con subtítulos en castellano y os lo podéis ver. Guai. Us he passat el vídeo, no cal que veieu ara, però sí que és el tio pues, fotent-li... Nice. A mi m'agrada molt, tio. M'ha recordat molt la part bluesera, evidentment. Salut. El toque aquest sureño recorda molt. I és que m'agrada bastant el tema... Ei, salut. M'agrada bastant aquest tipus de música, bastant tema country i tal. I hi ha un cantautor que m'agrada molt que es diu Townes Van Zandt, no sé si el coneixeu, però és un dels més famosos del gènere, bàsicament, i té unes cançons de l'hòstia. I, hòstia, li he trobat un toque que m'ha recordat com canta ell i tal. Però, bueno, ja passaré alguna cosa d'ell. És The White Buffalo amb... Tinc un col·lega que va estar 3 anys aprenent això. Uau. De cop i volta tothom canta a tuba, no? No, l'únic merdes del món que no canta això. Segur que ja s'ho coneix. Ma mare ho va aconseguir, la cabrona, també. Cantant això, jo... Sí. Em sento molt inútil ja ara per la societat. No podràs participar, tio, al campionat. No. Segur que han fet un anime ja d'això i tot. Estem confinats, tio, ara pots aprendre-ho. És com l'excusa per tot, saps? Bueno, estic aprenent ja altres coses, vull dir, tampoc cal saturar-se. Sí, per això dic que ara últimament hi ha molta penya, no?, dient doncs ara és el moment d'aprendre, jo què sé, piano, saps? I dius... Sí, exacte. O igual no, saps? Aprendre a combinar tu mateix ja serà molt. Molt bé. Sí. Doncs aquesta está la GISO de hoy, del programa de radio. Hemos aprendido que no importa lo ciego que vaya, échale huevo. Va, m'agrada molt el Paul Pena, vaya cabron, tio. El 84... Bueno, també podies fer la broma de ciego com una tuba, saps? No, sisplau. Vinga. Esta ha sido molt bé. Caballeros. Hòstia, molt bona aportació, tio. Ya, tío, yo voy a aportar Black, pero he dicho, ojo... Bueno, has portat Black, però... Ai! Black Blind. Black Blind. Déjasela a los expertos, lleva algo que sea divertido de explicar y ya está. A veure, no sé com ho havíeu enfocat vosaltres, però jo no... Compartir música. Sí, ja està. Vull dir, si és pop, és pop, saps? Vull dir... Sí, mira els Dol aquests són molt mainstream i... Clar. Bueno... Jo queria background, queria traer background. És mainstream dintre del que cap, perquè... Dintre de lo fosc. Sí. Del nostre rotllo. La foscor. A mi m'agraden molt totes les cançons que hem posat avui. La sensibilitat musical de los presentes és excelente. Sí.
Jo, de fet, prou feines havia preparat aquesta cançó. No, l'altra cosa que volia fer jo és que, el Gerard ho sap, jo vaig estar subscrit molts anys a un blog que es deia Red and Anarchist Black Metal. Aleshores, és un blog que només puja música extrema, però que ha de ser políticament carregada cap a l'esquerra. I aleshores, però posen coses de tot arreu. I flipes perquè trobes de vegades, però això, pues, crust congoleño, saps? I coses d'aquestes, saps? Wow. O brutal death metal d'Islas Mauricio. I la majoria tot és una puta merda, però de vegades he tret alguna cosa guapa. I aleshores, una miqueta, la segona cançó que anava a posar era vaig a obrir un random i l'escoltem, saps? Bueno, jo crec que aquests blogs i tal, així sempre molen, no? Al final, vull dir, jo recordo fa molts anys estava en un tracker de torrents romano, que no coneixia ni Cristo, i érem 4 gats i recordo que em van regalar, va ser just quan va morir Dio, que van treure un DVD, que el tinc aquí, que me'l va regalar el meu germà, importat de Japó, de l'últim concert de Dio, d'Elf, de Rainbow, i saps? Vull dir, tot compactat en 2 DVDs molt guapos. I els vaig posar al tracker pensant, bueno, així que els romanos disfrutin, saps? I els tios em van fer premium al tracker. O sigui, i era com... I m'enviaven missatges de què et sembla si fem això i tal, i no sé què. Jo, però què... Saps? Però si jo no sé romano. Hòstia. Home, hi havia èpoques bones, jo me'n recordo les èpoques bones del... Com es deixa? El Direct Connect. O sigui, l'època que jo estava en foros, estic parlant d'institut, vull dir, batxillerat i tal, que estava als foros d'Ultimate Metal, que jo vaig entrar pel de... Atenció, Confession, el de Children of Bodom, vaig entrar per allà i després vaig transicionar a Seriously Off Topic, que era una miqueta com... Jo crec que era un precursor de... Bueno, estava a la mateixa època que començava 4chan, si no recordo malament. Vull dir, era bastant xungo. No era com 4chan, no era el barra Villeguet o barra no sé què. La segunda regla de internet és no hables de... Correcte. I allà, però d'allà, el Seriously Off Topic aquest es va crear com un grupito de gent molt interessant on hi havia penya que sabia molt de música. De fet, curiositat, jo em vaig fer col·lega del guitarrista de Cradle of Filth. Per això vaig jugar al Tetris amb ell al Pepes, a la recreativa aquesta que hi havia, i em va fer unes pràctiques de programació, el guitarrista de Cradle of Filth, saps? Però bueno, aquí venia això. Aquesta la va xupar, no?, per acabar de fer una mica el complet? No, perquè hauria estat il·legal. No, però després ens vam muntar un foro a part i teníem un servidor de Direct Connect, el DC++, no sé si us sonava aquest, després del Kazaa i totes aquestes merdes, era una miqueta més perquè has de configurar manualment, era una miqueta per friquis. I, hòstia, d'allà treies una música brutal. La putada és que fa uns anys em va explotar un disco que tenia amb terabytes de música i vaig perdre moltíssimes coses, però hi havia grups bastant guapos. Aquesta és la idea, no?, del podcast, compartir música. El pirateo, el pirateo. No, ara no, fora. Mule. Ara no recuperar un CD. Ara no, però abans era molt més difícil accedir a música legalment i en streaming o coses o descàrrega o legal. No, és veritat, vull dir, jo ho recordo. A més jo era un enano que no tenia pasta i què he de fer, saps? No escoltar res. Hem anat a topar de black metal, joder. Hem anat a topar una mica de black metal. Ja ho feia, saps? Però la setmanada no em donava per tant. Yo, por suerte, me crié en una escena en que todo era muy barato. Era una escena muy tóxica. Si te metías en internet y en foros, el mundo del hardcore era lo puto peor, porque era como... Quien sabía que existían más grupos era como que estaba en el top de la pirámide y era como una competición muy absurda de que yo conozco más bandas. Sí. Vale, me voy al concierto de aquí del barrio, hasta luego, a ver las bandas locales. Yo crecí, pues comprando fanzines, en los fanzines venían recopilatorios, en el concierto pillas los CDs de la banda, las cintas de cassette. Yo iba mucho a carreta. Sí, exacto. Bueno, pesetas. O sea, tengo 35 años, tío. Sí, yo iba mucho a Carreta Yes. Y había una tienda que era una discográfica también, era un sello, era la Daily Records. Daily Records. Outline Records. Cap allà a l'esquerra, sí. ¿no? Sí. Estaba Daily Records y estaba la Outline un poquito más abajo, que está al lado del quebradiscos.
Sois muy viejos. Sí. Els punkis anàvem allà, saps? Sí, Jo anava a comprar las samarretes de Minor Threat allà, saps? Exacto, el que estaba en la tienda era Boliche, que es el batería ahora de la banda trapera del Río y fue el batería de Subterranean Kids. Hòstia, Pues no sabia això. yo crecí ahí y sí, cada fin de semana me pillaba un CD de mierda por 0, o sea, y solo escuchaba bandas locales. O sea, yo de esto de meterme en internet, bajarme cosas de Napster y todo eso, yo ni puta idea, tío. Basic, xaval, t'està Ja fotent està. O respecte sigui, el punky a dir que era l'únic que comprava música, saps? Sí, pues tengo... donde pones Top Nazi está petado de CDs y de maquetes i de... Jo recordo també que em va influenciar molt el discurs de Richard Stallman, el que va fundar la Free Software Foundation, de la cultura lliure i aquest tipus de coses, i era com bastant... No, és veritat, jo no ho veia com... Ara sí, evidentment, ara veig que no ajudava els grups i aquestes coses, no? Però en el seu moment jo ho veia com, gràcies a mi, està accedint a gent a coses que no podria accedir d'una altra manera. Sí, tío, y tampoco era llegar al extremo que llegaron los putos Metallica. Bueno, Lars Ulrich, no sé si era... que, a ver, vives en una puta mansión, hay un chaval que tiene 12 años, no tiene pasta para pagarse un puto CD, se lo ha bajado, está escuchando tu música, va a ir a tu concierto, te van a pagar en el concierto, o sea, deja a los chicos que camelen. ¿Sabes? Con la lejía. Y encima cuando Metallica se metieron con este pleito contra Napster, me parece que Metallica ya incluso creo que estaban en el Black Album o sea que estaban eran más que millonarios. Sí, eso és Metallica. Això era l'any 99, diria jo. Vull dir que això era Reload. Reload o Reload seria. O sigui que Reload, era passat Reload, que t'ho dic jo. Eran banda MTV, o sea, no me jodas, tío. Sí, y era Reload y era Whiskey in the Jar, ¿sabes? Y también las bandas locales... Sí. Que bueno, fue un caprichito del señor Lars Ulrich que dijo, bueno, pues a por Napster porque puedo, ya está. Sí. Això passa molt, no?, amb les bandes així, que és com, bueno, que com que arriben a la cima, o digue-li com vulguis, no?, de lo comercial. Per exemple, Kiss són famosillos en el mundillo del fotògrafo i tal. Bueno, segons tinc entès, perquè mai els he fet fotos, que el contracte sempre és molt restrictiu i no sé què, saps? Vull dir, al final és com, per què ho estàs fent tan restrictiu si ja sou multimilionaris o milionaris, saps? Vull dir, ja no et va això. De vegades jo crec que és més el management que ells, saps? Vull dir, evidentment surt d'ells, però vull dir que també pot ser que sigui coses del management que diuen, mira, saps? Vull dir, ja tan sobrat que tens un patrocini per aquí, un altre per allà i l'única manera que tens és fer-ho així, saps? Vull dir, firmes un patrocini superexclusiu amb una marca de, jo què sé, i de la resta no pot. Ja. Sobretot la història del Dani. Ha flipat un colló. Jo crec que m'has obert un món, tio, amb el Penes aquest, el Paul Penes, saps? Perquè és que, hòstia... El tema del country blues i tot això, Sureño, m'agrada bastant. Jo veig a venir que ara tancarem la connexió i estarem tots així... Fent gàrgares. Jo quiero ver el vídeo del colega de Martí, o sea, ¿qué? Sí. Us l'he posat en el xat, després ja us mirareu. Pues jo crec que ja és hora de sopar. Molt bé. Molt bé, nois. Un plaer. Un plaer, tios. Igualment. Una abraçada. Adéu. I Hail Satan. Hail Satan. Ajuda, Salut i República, puta Espanya i apa. Déu us guard. Per això el tallaré, vale? No! No, al Martí li pots deixar, saps? Si algú vol que li tallis, està bé, saps? És veritat. Si el Martí ho vol dir en públic, jo perfecte, saps? Talla el Déu us guard. Freedom totalment, però allà vosaltres, saps? Allà vosaltres. El típic grup... Home, es conclusivo. Entra con Arriba España y sale con Puta España. Jo no he entrat amb Arriba Espanya, eh? Jo surto amb Puta Espanya, però no sé qui ha entrat amb Arriba Espanya. Aquí som... Jo pensava que havies estat tu. No. Ah, deu haver estat el Dani. Vosaltres m'ho heu adreçat a mi. Ah, val. Hòstia, però si jo no m'he enterat, Aquí som tolerants i estem amb l'ambigüitat total, saps? Ambigüitat total. Ah, mira, como los Coque-Sparrer, tío, estamos. Sí, tu ves? Bueno, pues res. Bona nit. Vinga, adéu. Bona nit. Déu us guardi, Maria. Vagi bé. Puta Espanya!